bessones a Saint Clair's. Som les bessones a Sullivan, grans esportistes i bones germanes. La nostra vida és apassionant, som així. Som la Patrícia i la Isabel, vivim un somni que és ple d'aventures, obrim camins més enllà del cel, som així. L'alegria és el nostre objectiu, acompanya'ns i et divertiràs. Com dos ocells volem lliures, treu les ales i segueix el compàs. Enamora't d'un món ple de colors, deixa caure per l'art de Sant Martí. Dona'ns el teu cor, junts buscarem l'amor per tu i per mi. Enamora't d'un lloc on l'amistat és l'estel que il·lumina l'infinit, i dona'ns el teu cor.